enviar Vox a tot Espanya i a fora d'Espanya era una cosa que nosaltres no ens havíem mai plantejat, enviar coses, sempre no, nosaltres no ho fem això. Doncs ara ho fem, ens és molt fàcil, hem après. I les empreses que no s'aixafin, que s'han d'arremangar i posar-se a la feina i tirar endavant. Coses que no havíem fet es fan. Per tant, no hi ha res a tenir por.